Un cop més, quan arriben aquestes dates, em adreço a tots vostès per desitjar-los unes bones festes. Aquest 2019 s'ha significat amb unes eleccions municipals que ens ha permès fer un equip de govern molt representatiu de la gent de Palafrugell. Ha estat un 2019 carregat d'obres públiques, el carrer de Sant Sebastià, el carrer Cervantes, el carrer Progrés. També doncs, hem acabat a Can Genís i a l'edifici de l'Energia i estem a punt d'acabar el que és Arts i Oficis. Comencem aquest 2020 amb grans projectes en cartera, com començar tot el que és el desdoblament de l'Avinguda d'Espanya, que és un eix importantíssim a la circulació de Palafrugell. També tot el que és el projecte de carril bici, que és el que ens permetrà connectar Palafrugell amb Calella-Llafranc per al costat de l'autovia. I també altres aspectes més socials, com el que és les inversions que farem en sostre cívic per a l'habitatge de Palafrugell. Però si veritablement tenim un projecte estrella per aquest 2020, és la reforma d'aquí, d'allà on som ara, del Museu del Suro, de tot el seu projecte de museu. Farem un Museu del Suro referent mundial, no solament en el món del suro, sinó també en referent en els museus temàtics. Aquest 2020 desitgem que sigui un 2020 amb un Palafrugell més social, més segur, més sostenible. És un 2020 que, per desgràcia, el començarem amb algunes cases catalanes que encara tenen algunes de les seves persones tancades a la presó. Per tercer any consecutiu, unes persones per idees polítiques estaran tancades a la presó. Per això, desitgem aquest 2020 que es faci justícia. Desitgem aquest 2020 que la gent miri amb el cor i que totes aquestes injustícies quedin solventades, que la gent lliure surti de la presó i que tingueu tots vostès unes bones festes.